La crisi econòmica segueix estant en l'ordre del dia tant en la mateixa societat com en la política. El Uriel Bertran, el diputat d'Esquerra Republicana, que forma part de la corrent crítica d'Esquerra Independentista, va venir a Cardedeu per donar solucions a la crisi. Uriel Bertran proposa la creació d'un estat propi per Catalunya per tal de fer front a la crisi econòmica que pateix el país. Abans d'explicar les solucions, però, va analitzar quines són les arrels d'aquest problema. Segons el diputat d'Esquerra Republicana, la crisi econòmica esclata arran d'una suma de diverses crisis sectorials. Primer, l'esclat de la bombolla immobiliària al maig del 2007. Durant l'estiu, els primers indicis de la crisi financera mundial, mesos més tard, la repercussió al sistema financer espanyol i, per últim, la davallada de consum que està patint actualment el país. En l'acte organitzat per la secció local d'Esquerra Republicana, Uriel Bertran va analitzar les conseqüències d'aquesta situació: l'augment de l'atur, la manca de concessió de crèdits dels bancs a les empreses i la morositat. La solució passa, segons Bertran, per la inversió en infraestructures per poder exportar i abaratir costos i en apostar pel sector industrial. Tot i així, va dir que els canvis estructurals que està patint Catalunya necessiten respostes i solucions també estructurals, i això és la independència política del país. I en aquests moments nosaltres hem de presentar un projecte de país, l'hem de presentar ja, però tu has de donar una alternativa. Una alternativa. El primer pas, per mi, passa per defensar el concert econòmic. O sigui, la primera alternativa, per entendre'ns, la legal, perquè és legal, és defensar el concert econòmic. Escolteu, s'ha acabat. S'ha acabat, o sigui, fins ara l'espoli fiscal era una injustícia flagrant, però és que des d'ara ja no ens la podem permetre. En el col·loqui posterior, Uriel Bertran i alguns dels assistents, molts dels quals eren regidors i membres d'Esquerra, van discutir sobre el paper del partit en el govern i de la necessitat d'erigir-se com a referent independentista.